L'Ajuntament el que hem de pretendre és això, és que hi hagi aquest equilibri permanent entre que pugui circular l'espai públic qualsevol persona lliurement, però que també es pugui generar una activitat econòmica, perquè així és com se'ns demana. Som molt restringents, intentem ser tan restringents com podem, perquè realment és un espai molt preuat i l'hem de preservar perquè tinguem sensació també de respirar i de poder gaudir de l'espai públic sense que estigui direccionat. Jo penso que el fonamental és per al vianant, no? O sigui, per la gent que circula de manera lliure sense vehicle. La tendència és aquesta, no només al centre de la ciutat, sinó a tots els centres dels diferents barris que ens engloben a la ciutat de Barcelona, és la peatonalització de la via pública, no? I dels carrers i de les seves places, l'accessibilitat, que això també és molt important. Per tant, la prioritat pels vianants en tots els sentits, però això ha de ser compatible amb que la gent es mou d'alguna manera, necessita moure's, per tant, transport públic, bici, bicicleta, cotxe, moto, tot això hi és una realitat, i per tant, si anem peatonalitzant hem de ser conscients de reforçar el transport públic, de reforçar espais d'aparcament. No pot ser que hi hagin grups de 20 anant per als carrers de ciutat, és que no hi queben, ho sento, no hi queben, i això s'han fet polítiques en aquest sentit, perquè els operadors que volen ensenyar la ciutat en bici, escolta'm, vagi per la Via Laietana, vagi per llocs amplis, però per als carrers estrets han d'haver-hi grups molt reduïts. Per tant, llavors jo crec que aquí és, no? Que per això aquesta convivència a vegades sembla que perilli, però jo penso que és per això, llavors això ho hem de tractar, que es tracta, costa, perquè una bicicleta no molesta, no? Les 20 bicicletes juntes sí que molesten, jo penso que això és el que hem d'anar diluint. Les motos jo penso que és un transport que ha facilitat molt la mobilitat a la ciutat de Barcelona, i és que és una realitat. En el centre no hi ha la proporció adequada entre llocs per aparcar senyalitzats amb les motos que ens hi baixen. És que això no hi serà mai, perquè ja et dic, o sigui, no només és la gent que hi viu que també pot tenir moto i que parqui al carrer, sinó és la gent que baixa aquí a fer un recado o a treballar o el que sigui, no? Llavors, són espais que s'han d'anar trobant, però jo també em trobo amb un espai finit. Es va fer això ja fa temps, la proposta de que hi hagin pàrquings també de motos en els pàrquings subterranis. És una opció, és que i si no també és aparcar en d'altres llocs més. Clar, el de la moto està molt acostumat a anar de porta a porta, llavors això d'aparcar 20 metres més enllà d'on has d'anar costa entendre, però jo penso que també és una cosa que s'ha d'anar treballant. Tothom vol fer activitats a la via pública perquè és una manera de promocionar-se, de donar-se a conèixer, de que la gent passi, etc. Et posaré exemples. Nosaltres tenim el Pla de la Catedral, que és un espai diàfan i tal. Si no vigiléssim, des del districte estaria cada dia ple d'esdeveniments. I estic cansada de dir que no allà, perquè és que no viuríem, o sigui, no, seria permanent, perquè clar, és un lloc cèntric, que hi passa molta gent i tothom es vol instal·lar aquí. Llavors no t'ho perdis, perquè aquí tenim tot un pla també d'esponjament, perquè això a vegades ens pot anar bé en zones que no hi passa gent, que estan molt desmillorades, que llavors poden generar problemes de seguretat, vull dir, tot allò que fa que en uns carrers o en uns indrets determinats no hi passin coses. Doncs per què no aneu a muntar la fira allà? Oh no, és que allà, vull dir que costa molt, la gent, sempre allà on hi ha gent, sempre allà on vas a tiro segur, perquè saps que, i el Pla de la Catedral és el paradigma d'això, no? El tema de terrasses, efectivament, han anat proliferant molt des de fa... Jo penso que és un bon referent a parlar de la llei antitabac. Ara bé, jo també soc bastant crítica amb això, és a dir, amb el sentit de que penso que tenen, si les condicions físiques ho permeten, per què no? No és negatiu que hi hagi una terrassa en un lloc que hi pugui ser, que doni el compliment que ha de donar, que no posi més coses del compte, que no se sobresurti de la seva línia. Ho dic perquè també és molt important, l'important és fer-ho bé, i que al final els detractors de les terrasses també ho reconeixen, això, perquè tots ens hi hem assegut a les terrasses i diuen, no, jo no dic pas que no n'hi hagin d'haver, però com a mínim les que hi ha que estiguin controlades i que no se'n donguin, i això ho dic perquè també jo també em puc donar de llicències de terrasses, però sempre i quan estiguin així, i les que no compleixen, dir-los-hi, i si no compleixen, haver-los dit i haver-los sancionat, retirada. Vull dir, això és així. Nosaltres fins i tot hem fet actes de retirar taules, retirar cadires, retirar pongos, que dic jo,
tota mena d'utensilis que hi havia. Al barri de la Barceloneta hem fet accions molt contundents en aquest sentit, perquè, home, fins aquí, no? Vull dir, tenim mecanismes, evidentment, per l'administració, però és que mecanismes de sancions, mecanismes administratius que han de permetre que la gent vagi fent, però a vegades costa, i nosaltres hem de ser molt insistents. Jo penso per això que hem confós que això es pot traslladar a molts estaments, i tal com anem evolucionant com a societat, a que la terrassa ha de ser els 12 mesos de l'any, i per això llavors surten aquests parapetos i surten totes aquestes coses per protecció. Jo penso que això és un error, i això, el que amb aquesta ordenança nova de terrasses pretén, és reendreçar i reequilibrar una mica tot això, que no ens tornem bojos i que no ocupem més del que estrictament ha de ser permès i ha de ser amb el sentit comú. La credibilitat caurà en què hem fet una ordenança per endreçar, ordenar i tal, i haurem de ser molt contundents. O sigui, fins ara, potser, com que quedava molt diluït, començant pels horaris, perquè això era una vorera del paral·lel, es tancava en una hora i l'altra vorera del paral·lel en una altra. Això també a nivell d'inspecció, a nivell de control, es feia molt difícil, a nivell d'horaris i a nivell d'altres coses. Ara, aquesta ordenança et permet, com a mínim, tenir el quadre ben fet. Després haurem d'estar vull dir, haurem de posar-nos a l'acció, i jo penso que això ho hem de fer, i ja s'ha començat a fer. Hi ha tota una estratègia que ja es va explicar des d'Hàbitat Urbà per fer aquest compliment. Penso que, clar, és molt d'hora, no?, per veure resultats d'això, però bueno, hi estem treballant, i des del districte ja et dic, l'ordenança ens ajuda, però ja fa temps que ho anem fent. Que és una evidència que la ciutat de Barcelona és turística, és així, és que no però jo no m'ho he inventat, ni jo ni fa 2 anys, és que això ja en el model del 92 ja s'havia de preveure això, que no es va preveure del tot, perquè si no tindríem el que ens passa aquí. Llavors és quan es comencen a iniciar els plans d'usos i comencen les restriccions, que jo les mantinc totes. Vull dir que a vegades quan aquest govern que no, jo tinc un pla d'usos que l'hem modificat amb coses perquè la vida avança i perquè a més estem en una situació de crisi, que jo no ho justifico per això, però que ens hem d'anar adaptant al 2014 o al 2013 o al 2012, no? És a dir, ens hem hagut d'anar adaptant. Per tant, la restricció a Ciutat Vella és absolutament imprescindible per al tema del turisme. No vol dir que hem d'escanyar, és a dir, no vol dir que aquí ja està res prohibit, no. El que hem fet és que el creixement es pugui anar desenvolupant, però amb una manera molt controlada. I això és el que hem fet. I amb el tema dels hotels, i ho vull dir perquè quan la gent m'ho sent explicar, llavors diuen, és una altra, s'entén molt millor i és d'una altra manera, perquè no és que es puguin obrir hotels, allò, la catalogació, no, és que és el contrari, és pensar en llocs que estan grisos, que fan que tot un carrer generi tot el que generi quan no hi passa res, però no hi passa res vol dir no activitat pròpiament, sinó que no hi circula ni la gent, no? Vull dir que són llocs que a més per la trama urbana que tenim a Ciutat Vella poden ser fins i tot, no vull dir aquesta paraula perquè llavors es pot malinterpretar, perillosos perquè no considero que hi hagi, però bueno, que són llocs grisos, no? I per això és una identificació que hi ha. Per què no s'ha de poder això donar-hi llum? I donar-hi llum amb un hotel que ens aporta un turisme que perseguim fa molt temps, que és un altre tipus de turisme, per anar canviant també un turisme més de borratxera per un turisme més de qualitat. Això no vol dir que se'ns farceixin d'això, perquè voldrà dir que l'inversor que tingui ganes de fer això s'hi haurà de posar bé, haurà d'invertir molts diners, perquè haurà de conservar el patrimoni, perquè l'haurà de lluir, és a dir, hi ha tot de coses al voltant d'això que aporta una qualitat i un realçament del patrimoni o de les joies que tenim a la Ciutat Vella i al Gòtic i a molts indrets que d'altra manera estarien tapades, opaques, grises i que no generen res. Per tant, res de màniga ampla, al contrari, és limitacions amb la possibilitat d'un creixement molt selectiu i molt controlat i a més, a part de que no cal dir que democràticament tot això s'ha decidint o s'haurà d'anar decidint també a nivell de plenari, per tant no és una cosa que ni es farà dit ni al contrari. Jo no sóc regidora dels turistes, jo sóc regidora dels veïns i veïnes de Ciutat Vella, jo ho tinc claríssim, jo estic aquí per la gent que viu i que fem la vida quotidiana, o vivint-hi, o treballant-hi, o comprant-hi, no? I jo treballo pels veïns, però hi ha una realitat, que és que cada dia a la ciutat de Barcelona i al districte de Ciutat Vella i per la Rambla hi passen milions de persones. Llavors, jo tot això ho hem d'intentar saber administrar tan bé com puguem.